Uala Lectoris, com ja sabeu, s'acosta una data molt important per tots els lectors catalans. Jo ja tinc la meva primera selecció de Sant Jordi 2025. Torna a començar Mary John, Com la bogeria em va explicar el món i Jimmy Corrigan. Ara mateix us ensenyaré com la vaig fer. Vaig fer una ruta per Barcelona amb la meva amiga de l'Est per tot de llibreries i potser alguna cosa més. Som-hi! Ara mateix ens trobem al carrer Consell de Cent de Barcelona, a la llibreria Alots. És una llibreria especialitzada en literatura infantil i juvenil. D'aquesta llibreria us recomano el llibre Anit. És una història que parla sobre 4 germanes, com la versió d'Onetes, però al segle XXI. Ara mateix ens hem plantat al mig del Raval. Hem vingut aquí, al carrer de la Lluna, per disfrutar de la millor llibreria de còmics del món. S'anomena Fat Bottom i aquí et pots trobar tots els còmics que et puguis imaginar. Som-hi! Per complementar la visita a la llibreria Fat Bottom, hem vingut a visitar l'exposició Criswell, dibuixats pensant, que és un autor de còmics, com per exemple aquest de Jimmy Corrigan, nord-americà, que ara mateix té un èxit inacabable. Mireu! I hem arribat al barri de Gràcia, al final de la nostra ruta. Hem entrat a la llibreria de Casa Anita, on l'Ubit i la Clara ens han aconsellat molt bé. És una llibreria plena de sorpreses i meravelles. Mireu!